creación de Rivas Llobregat, con la participación de miembros de todas las agrupaciones que han querido participar en la exposición y en las fotografías. Hemos disfrutado de la presencia de muchos miembros del Ayuntamiento de Sant Joan Despí, también de compañeros de las agrupaciones, de diferentes agrupaciones del Baix Llobregat. Ha sido un acto muy bonito, ha sido un acto emotivo. Ara, abans ho parlava amb el Jaume aquí, és veritat que hem perdut les eleccions, hi ha una crisi, hi ha no sé què, però escolta, aquest país, en l'època anterior Felipe González i ara José Luis Rodríguez Zapatero, s'han fet unes lleis per la igualtat que eren impensables en qualsevol país i aquí mateix. Aquest país ha fet una llei que ha trastocat una mica els fonaments, aquests fonaments d'aquesta societat tan machista, doncs els socialistes hem modificat en llei. Agrair a la joventut socialista del Baix Llobregat doncs, l'organització d'aquesta exposició, especialment a la Marta, com a responsable doncs, de l'executiva de la Federació de Joventuts de la Secretaria de la Dona, d'Igualtat, i també a la Paqui, que la partida que ha col·laborat amb la organització d'aquesta exposició i a totes les nois i noies no, que sortiu en les fotos per donar-li forma amb aquesta exposició. Y esperemos que durante toda la semana que estará expuesto aquí en el Centro Cívico Gaudí de Sant Joan Despí puedan pasar muchas personas a verlo y a disfrutar del trabajo que se ha realizado durante todo este año. Ha sido un trabajo duro por parte de la primera Secretaría de Igualdad, de la anterior, y de esta Secretaría también. Así que, bueno, de verdad que esperamos que guste a la gente.